Se parla o se calla? On è? Se vostè dice che si è callato o si è callato? Y bueno, la Rapitenca ha hecho muy bien su juego, sabemos cómo nos íbamos a jugar, juego directo. Y bueno, nosotros quizás en los goles, en el gol del minuto 43 nos ha pasado factura. Hemos salido muy bien en la segunda parte y hemos tenido casi prácticamente más empezar la segunda parte, una llegada bastante buena y bueno, un despiste y con el 2-0, minuto 5 de la segunda parte, pues ya era todo correr y precipitarnos. Hemos tenido ocasiones, yo creo que en la primera parte, antes del primer gol de la Rapitenca, hemos tenido nosotros más ocasiones que la Rapitenca y no hemos matado ahí. Y bueno, hemos concedido el primer gol a la Rapitenca y luego ya ha sido un poquito desesperado, por así decirlo. Bueno, si miramos los dos goles son dos errores nuestros. Y bueno, por esta parte sí, se puede decir que podríamos haber hecho muchísimo más que lo que hemos hecho, pero bueno, yo a la Rapitenca tengo que felicitarla. Yo creo que si me preguntas si el resultado es justo, bueno, yo creo que hemos dominado mucho el balón, pero eso a la Rapitenca le va bien y hemos tenido nosotros la pelota. Ya sabemos que la Rapitenca, bueno, es un equipo que juega muy directo, pero bueno, yo creo que nos falta más intensidad defensiva, sobre todo atrás, muchísimo más i más pegada arriba. Al minut 10-15 hem perdut una miqueta aquesta agressivitat a l'hora d'apretar dalt, ens han sortit un parell de vegades en la pilota jugada i ens han creat dubtes i no ens atrevíem a sortir i ells són gent que tenen uns automatismes molt mecanitzats i que juguen molt bé la pilota i ens arribaven a 3 quarts de camp en una miqueta de facilitat durant, ja t'he dit, minut 15 fins al 40 de la primera part, potser. Llavors, nosaltres volem tindre la pilota i quan no la tenim, a un equip no li agrada, però ens han defensat prou bé i, com tu dius, de ocasions de parades de Josué, un xut a la segona part del número 6, però d'una distància molt llunyana i nosaltres penso que hem fet un partit bastant complet. Hem tingut per a fer el 3-0, guanyar el gol a l'averaig particular i al final l'hem perdut. Ens anem una mica fastidiats per això, però la victòria és molt important. Una miqueta de tot, el perfil de jugador que tenim, els
rival, evidentment, et condiciona una miqueta a nivell defensiu. A nivell ofensiu intentem mantindre una miqueta la mateixa línia, i que sí que és cert que la primera part hem sortit en un 4-3-3 i la segona part hem sortit en un 4-4-2 en 2 puntes, perquè veiem que per la banda dreta no estàvem arribant bé a la pressió i el Pedro Bilbao ens creava problemes, llavors ho hem volgut arreglar d'esta manera. Penso que ho han fet bé i en funció dels jugadors que nosaltres tenim disponibles, en millor forma, que ells estiguin al lloc que millor se troben, i en funció del rival, evidentment, una miqueta també treballes. Sí, però Javi ha jugat al mateix, més o menys a la mateixa posició, la primera i la segona part. Javi Marquès és un jugador que juga bé on lo posis, si ell s'ho proposa, i està bé, evidentment. Vull dir, si Xavi funciona, l'equip funciona. Llavors, no és, penso jo, problema de que Xavi jugui més avant o més atrás, o és que Xavi estigui enxufat i Xavi estigui bé i juga bé a qualsevol puesto que el fiquis. Setena victòria de la temporada aquesta per a la Rapitenca, sisena al seu camp, després d'imposar-se per 2-1 al Sant Ildefons. Sorprenent derrota del líder balaguer al camp del Vilaseca, on va caure derrotat per 1-0. Victòria del filial del Reus Deportiu per 3-2 davant el Sant Boià, mentre el Sant Cristóbal cedia per un ajustat 1-0 a les Comes davant l'Igualada. L'Almacelles golejava per 4-0 al Vilanova. Després d'aquests resultats, segueix líder el Balaguer amb 36 punts després de recuperar el partit pendent que tenia davant el filial del Lleida, al que es va imposar per 0-2. L'Almacelles ara és segon, emparellat a 32 punts amb el filial del Reus Deportiu i el Sant Boià. La Rapitenca queda a 5 punts de la promoció amb 27 punts ara mateix. Els jocs de descens directes són per a Igualada, Rubí i Morell.